Avui farem vedella amb olives. Necessitarem mig quilo de vedella tallada com si fos per arrebossar, un pot de triturat de tomàquet, farina per arrebossar, un all opcional, si t'agrada, sal i pebre, oli d'oliva, herbes al gust i sobretot olives sense pinyol. També hi podem posar tàperes. Posem sal i pebre a la carn i la arrebossem lleugerament amb farina. Taurem la carn en oli ben calent i la reservem. En el mateix oli hi fregim un all aixafat, que el podem deixar durant tot el procés o treure'l. Tornem a posar la carn a la paella fent-ne capes i hi afegim la polpa de tomàquet. Podem posar també les herbes. Ho coem tapat a foc baix fins que la carn sigui tendra, uns 30-45 minuts. Si espessa massa la salsa, s'hi pot afegir una miqueta d'aigua. Afegim les olives cap al final de la cocció. Sempre és millor cuinar-ho amb antelació, agafa millor el gust. Bon profit i no t'oblidis de subscriure't al nostre canal. Fins aviat!